ser com a poble. Necessitem respirar. Necessitem l'aire que ens pren injustament i per la força. Ja n'hi ha prou de mentides, presó, escorcolls, patacades, amenaces, opressió, dictadura. Encara aquest poble de patir més. No n'hi ha hagut prou amb l'última dictadura franquista? Que ha estat aquesta mentida de la transició? Aquí volen enganyar els corruptes i prevaricadors que dominen el sistema espanyol. No n'hi ha prou d'odi contra Catalunya? No ens podeu deixar una miqueta tranquils que puguem fer la nostra? No tenim dret a ser lliures i anar construint república amb respecte i pau per a tots els pobles del món? Sisplau, gent sensible, sigueu d'on sigueu, vingueu d'on vingueu. Aixequeu la vostra veu denunciant aquest govern espanyol ple d'amargura i violència. Prou agonia per al meu poble.